Hola, poble. Llegeixo. Esquerra Republicana es posicionarà avui al Parlament en contra de que el català sigui l'única llengua vehicular i d'aprenentatge a Catalunya. Si això és cert, aquests Esquerra Republicana ens estan fent massa mal ja. S'entén ara perquè amb 36 diputats s'aguanten. Jo recordo quan el Pujol tenia majoria, però sense tenir majoria absoluta, tot falten 4 vots, 5. Hòstia, aquests amb 36 s'aguanten, no l'aguanta el govern espanyol, l'estat nazi o anal espanyol. Què passa aquí? Esquerra Republicana els està fent tota la feina bruta i l'està fent durant molts i molts anys. I està destruint tot el que es havia aconseguit anys enrere cap aquí. Aquesta xusma d'Esquerra Republicana són mala gent. Són 4 o 5.000, també, no són més. Però són mala gent. Ens fan mal. Molt mal. I ara ve quan jo demano d'una vegada ja el sometent. Un bon sometent. Que sàpiga què té que fer. Perquè si no, aquest tarat mental de l'aragonès no votaria això, si és veritat, que encara no m'ho crec. És que no m'ho vull creure. Ja ho llegiré demà al BOE o algun puesto d'aquests. A mi em sap molt de greu, molt, que Esquerra Republicana s'hagi convertit en un partit espanyolitzat. Molt. Visca Catalunya lliure.